Aquest cap de setmana se celebra el Festival d'Anime i Manga en català a les quatre illes. L'objectiu és acostar, a través de la cultura japonesa, l'ús de la llengua entre els més joves. A Palma s'ha celebrat el Pati de la Misericòrdia, amb paradetes, projeccions de pel·lícules i concursos de cosplay. I a Ciutadella, les llibreries han tret tot el seu producte en català i s'han organitzat diverses activitats, des de sessions de dibuix de manga a xerrades com la de l'actriu de doblatge Estel Tort, sobre l'estat del doblatge en català. Que torni a aparèixer l'anime en català i que se'l segueixi empenyent, perquè va triomfar en el seu moment i va fer que tota una generació que no utilitzava el català l'utilitzés en un àmbit en què sembla que ha quedat relegat al castellà, que és l'oci. Han fet xerrades amb especialistes, amb manga, amb actrius de doblatge, hem vist també, hem tingut concerts de música, tallers de com il·lustrar, de manualitats... Els joves avui s'han interessat tot el dia per totes les col·leccions, tant els Boles de Drac com els Doctors Loom, Narutos, My Hero Academia...